i bon divendres. Com us amenitzarem aquest final de setmana al Quedem al Vinceum? Doncs ho farem amb una entrevista a la nutricionista Laura Julià, que ha creat una beguda energètica 100% natural. A més, sortirem al carrer amb Judit Jansà, aprendrem de plantes, com sempre, amb Germi Nova i, entre d'altres, tindrem el consultori amb la psicòloga Montse Ferraro. Així que no marxeu, que comencem. La nutricionista vilafranquina Laura Julià és especialitzada en nutrició clínica i esportiva i a més és formadora en diversos centres de Catalunya. Ja fa un temps va formar part de l'equip que va crear una beguda energètica 100% natural. Avui l'hem volgut portar aquí, al Quedem al Vinceum, per parlar de nutrició i també que ens doni més detalls d'aquesta beguda. Bona tarda, Laura. Hola, bona tarda. Abans que res, et voldria preguntar quina és la importància, no, de la nutrició en les nostres vides, en el nostre també dia a dia. Crec que ara mateix estem en un punt que l'important és què fico jo al meu rebost i amb què omplo la meva nevera. Per què? Doncs perquè si jo cada dia consumeixo aliments malsans, en els quals tenen conservants, tenen molt de sucre i tenen components que a la llarga fan mal al meu cos, això no va enlloc i, a més, pot donar efectes secundaris i provocar malalties. Per què? Doncs perquè introduïm al nostre cos productes que no el reconeix. I per què no el reconeix? Perquè tenim un sistema digestiu prehistòric. Per què prehistòric? Doncs perquè en l'evolució de la humanitat tenim un cos com si visquéssim fa 40.000 anys. Què ha passat en aquests darrers anys? Que la indústria alimentària ha canviat molt. Quan el meu cos introdueix aquests nutrients, no?, aquests productes malsans, ell no els reconeix i els pot transformar, doncs, en toxines que a la llarga, doncs, ens donen al·lèrgies, o heu vist que cada vegada hi ha més intoleràncies o més símptomes de distensió abdominal, que no se sap ben bé quina és la causa. Però això és perquè mengem malament, cada cop pitjor, o no? Jo crec que no és que mengem malament, sinó que mengem com podem. I cada vegada la indústria alimentària, doncs, no ens ho posa fàcil. Més, cada cop més rapidesa, no? I això vol dir menjars preparats, Exacte. Menjars que es mantenen molt a la llarga. Jo sempre ho dic, un pa que jo el compro i dura una setmana al meu rebost sense que surtin fongs, és un pa que no té nutrients. Perquè si tu compres un pa bo, al cap d'uns dies ja veus, no?, que hi ha aquests fongs, i al final els fongs el que busquen són nutrients. Et dona la sensació que avui en dia, a l'actualitat, hi ha com, no sé si dir-ho així, però dos bàndols en el sentit de les persones que aposten per nutricionistes, per cuidar-se, també pel pes, i d'altres, no?, que ha sortit, no?, tot un moviment en contra, no?, d'obsessionar-se amb el pes, de no controlar, doncs, això, no?, que si et ve de gust menjar-te pizza cada dia, doncs ho puguis fer. No sé, tu també des de la vessant, sobretot professional, com ho veus, això? En la meva opinió, crec que el pes no és important, però sí que és les cartes que jo jugo al dia a dia. I quines són aquestes cartes? Els nostres hàbits. Si jo cada dia faig hàbits que repetidament em causen una dolència, doncs es transformaran en malalties. Què és l'important? No desplaçar aquests aliments que comentàvem abans, malsans, que aquests aliments no desplacin els aliments que es diuen funcionals. Què significa funcional? Vol dir que dona algú positiu pel meu organisme. Si jo arribo amb aquest equilibri, evidentment el pes no és lo important. Però clar, si jo li sumo aquests productes malsans amb la moda que hi ha ara, que es diu sedentarisme, ens hem de plantejar quantes hores estic jo assegut o asseguda al dia i quins aliments funcionals o quins aliments malsans poso jo. Aquí el pes que jo tingui és igual. És el de menys, no? Ho comentava abans, no? Ets formadora en diversos centres. Què és el que et demanen els clients? Què hi vas a fer? Una miqueta, què és el que més ens preocupa? Sobretot la promoció de la salut. Dins del marc de dietista-nutricionista crec que és un punt fort el poder promocionar i el poder donar coneixements, perquè el consumidor ha de tenir quatre coses claus per saber anar a comprar. Aquesta és la més demandada. Com jo compro, i sobretot també el més demandat és la prevenció. Què jo haig de tenir, el que dèiem, quins aliments funcionals haig de tenir dia a dia perquè no tingui tantes cartes negatives en el joc de la salut. També ho explicava en la teva introducció, vas formar part d'un equip, no?, que vau fer una beguda energètica 100% natural. Explica'ns el projecte aquest.
El nom és 100% natural i es va crear doncs, dintre d'una demanda de consum d'aquestes begudes energètiques que sabem que des de l'adolescència és un consum bastant elevat avui i massa. Dintre d'aquesta demanda vam crear doncs, aquesta beguda que substituïa aquesta malsana, no? Llavors té un punt de cafeïna, té ginseng, té guaranà a base de sucs de fruites. Et dona com aquesta explosió de cafeïna, però del cafè verd, i no té el sucre refinat que tenen les altres. Com va anar l'experiència? La població, no? Se la bevien, perquè ara no direm marques, no? Però evidentment sí. Les marques que tots ens ve al cap quan parlem de la beguda energètica, però tant moltíssim sucre. Va ser tot un èxit, però s'ha de dir que el tant per cent de població que ens cuidem no supera la que no es cuida. I si tot ho volem ràpid i volem que ens doni aquest gust, doncs evidentment un gust de fruites no és el mateix que un gust que un refresc artificial. Amb quins són els principals enemics avui en dia de la nutrició? Hem parlat una miqueta, per fer-ne una mica de conclusió, hem parlat d'aquesta rapidesa. També no sé si tens la sensació que el menjar que tu li dius no, que no és prou bo també és més econòmic. Mm-hmm. Si anem no, a comprar de proximitat doncs ens costa més diners. No sé fins a quin punt ho fem per això, no? Per rapidesa i per economia o perquè senzillament doncs, no li donem el valor que toca? Penso que l'enemic clau és la ignorància. Contra més jo sàpiga, més eines tindré doncs, per avaluar això que deies de la compra. S'ha fet una mica l'anàlisi d'una llista de la compra d'un tiquet i si jo sé comprar no és més car menjar bé. El que hem de prioritzar és, si jo no tinc diners, no passa res si jo no menjo ecològic, però puc menjar a quilòmetre zero. S'ha de prioritzar i sobretot també la ignorància de, escolta, jo vull que la indústria alimentària jugui tant un paper cada dia a casa meva, vull tant de plàstic, és aquesta reflexió. Al final una roda negativa entrem molt ràpid i en l'estrès que vivim. Per això penso doncs, que som el que mengem, que hem de viure amb salut, però a més que hem de viure amb equilibri, perquè l'equilibri emocional també ens fa escollir el tipus de menjar que jo vull. Si jo estic estressat, aniré a lo ràpid, al sucre. Si jo intento entrar en la calma, respirar i una mica reflexionar sobre si això que menjaré a la llarga em donarà problemes, doncs per això et deia, no? El coneixement jo crec que és l'eina contra aquesta mala alimentació que portem. Fantàstic, Laura, doncs moltíssimes gràcies. Ens intentarem conscienciar tots, no? Jo la primera, amb tot el que has comentat. I moltíssimes gràcies per venir aquí al Quedem al Vinceum i compartir els teus coneixements. A vosaltres. Bona tarda. Ja ho sabeu que els divendres al Quedem al Vinceum toca parlar de flors i també de plantes i ho fem, com sempre, amb la Teresa de Germinova. Teresa, bona tarda. Bona tarda. Què ens portes aquí? Moltes cosetes. Sí, avui portem plantes a l'aire. Plantes a l'aire. Sí. I això què vol dir? Això vol dir que són unes plantes molt agraïdes perquè són molt resistents i són una mica ja aquella frase famosa de que no t'aguanten ni els cactus, doncs bueno, això ja és un nivell més i són plantes realment molt fàcils de tenir a casa, tant a dins com a fora de casa, i pensar que és una bona opció. Es diuen plantes a l'aire, així com comunament, però són tillàncies. Tillàncies. Sí, vale? També es diu clavell de l'aire, bueno, té diferents nomenclatures, però són tillàncies, d'acord? I és una planta que està molt de moda ara, però també segurament si algú ens està veient i té alguna masia, i té, és molt, molt antic també de tenir antigament en algunes finques, en les granges, a fora ficat en filferro, perquè es va multiplicant per si sol. Vull dir que és una planta que s'ha tingut oblidada durant molts i molts i molts anys i ara torna a veure's una producció i un mercat. I poden bueno, estar a l'exterior i a l'interior? Sí. Sí, l'ideal aquí en nosaltres és a l'interior, ¿vale? Perquè aguanta bé entre els 17 i els 28 graus, és a dir, però és un ventall molt ampli que realment també pot estar fora segons l'època de l'any. Llavors també els seus colors ens indiquen quines podem tenir més a dintre o més a fora. Ah. ¿Vale? Les que tenen un color així més grisasi i quan la toques és molt rústica, ja això ens diu, ens dona pistes i ens diu que pot estar fora. A fora. Vale? Totes les que són més que són dures. Són més suaus, no? Per sí. Això, que aquestes? Sí. I les més verdoses, les que són més tendretes, vale? El color verd o les fulles més tendres ens indiquen que millor estan a dintre. A dins. I vale? Com es cuiden? Perquè si dius que són tan resistents...
necessiten res gairebé? No necessiten boi res, vull dir, anar pulvoritzant d'aigua. L'ideal és, si les podem cuidar bé i les pulvoritzem d'aigua o les abonem, viuen més, es multipliquen més, fan floració, creixen molt més ràpid i molt més ufanoses. Què passa? Si les tenim una mica oblidades, no moren. Aguanten. Aguanten. Sobreviuen, diguéssim. Sobreviuen. Però no moren, que és important. Sí. Però és veritat que tenen un creixement lent ja de partida, però si a més les tenim una mica doncs, abandonades, no moren, però estan allà, no es multipliquen tan ràpid. Perquè realment, bàsicament, no s'ha de fer res. Anar pulvoritzant d'aigua. Que no ho fas i només és l'aigua que cau, que ara és mínima per no dir escassa o... Sí, clar, ara complicat això sí, de l'aigua. Llavors, clar, estan allà i sí que s'assequen. Llavors no tenen aquestes fulles tan boniques, sinó que s'aniran assecant. Clar. Però no moren, no passa res. Quan vinguin temps millors, estan més verdes i més maques i es reprodueixen. O sigui, com una mica com més aigua, fan un millor aspecte. Sí, exacte, sí. Sí, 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 sí. Què ens portes aquí, també, això? Bueno, he portat un abono perquè tinguem present, clar, com s'abona un tipus de planta així. Perquè, clar, no té torreta, clar. No té terra. Com ho regar abonem? Complicat. Clar. Llavors, són abonos així foliars, també. Vale? He portat un tipus, però perquè tinguem en compte que si no hem tingut mai un tipus de planta així, no sabem com abonar-les, doncs que hi ha uns adobs foliars, que és com aquest, que llavors és, bueno, que la idea és que es pulvoritza el mateix que es rega. I aconseguim fer les dues coses, humitejar i donar una mica de nutrients foliars. I això són plantes durant tot l'any, també? Sí, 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 no? Sí. Són plantes tot l'any, es reprodueixen. L'important és que podem fer dues coses, les deixem quan es reprodueixen, que es vagin fent una bola o les podem partir i fer-ne una altra planta. I això podem tenir des de penjat en fils de casa, podem fer parets de quadros amb plantes així, ho podem posar amb suports, amb pinces... O sigui, que en realitat és igual on estiguin. Sí, és igual on no? estiguin, amb una paroleta, dintre d'un gerro amb vidre... És fantàstic perquè tens mil opcions per poder-ho posar amb un cistellet de mimbre... Sí, vull dir, meravellós, és per decorar, no? Per decorar, exacte, dintre de casa és molt agraït i és una amiga que et deia, apte per tots els públics, a sobre l'ordinador, on te vulguis. Sí, el que se'ns mor molt les flors i les plantes són meravelloses, eh? Sí, aquestes. I fan flor, eh? I fan flor. He portat una que està florida, no són flors molt espectaculars, però sí que fan flor. Vull dir que, bueno, tenim una planta que ens fa flors i que és molt fàcil de fer. I que és molt fàcil de cuidar i de que visqui, no? Perquè ella mateixa, diguéssim, que s'autogestiona pràcticament, oi que sí? Molt bé, Teresa, doncs moltíssimes gràcies. Ens veiem la setmana vinent amb més plantes i flors. A vosaltres. I nosaltres, ja ho sabeu, d'aquí al Quedem al Vinceu, després de Germinova, sempre marxem als carrers de Vilafranca amb la nostra companya Judit Jansà, que pregunta a totes aquelles persones doncs, que s'aturen i l'escolten. Avui em sembla que ens parlarà de xarxes socials. Judit, és així? Endavant. Doncs sí, avui sortim al carrer per preguntar-li a la gent quines creuen que són les seves xarxes socials preferides, quant de temps hi passen, quin és el tipus de contingut que més els agrada i, per últim, si creuen o no que fan un ús abusiu de les xarxes. Quina és la xarxa social que més utilitzeu? I la segona? TikTok i Instagram. Jo, Instagram. I la segona, TikTok, sí. La red social que más utilizo, TikTok e Instagram, seguro. Instagram. I la segona? WhatsApp. En quantes xarxes socials tens un compte, així que recordis? En quantes? Moltes, més de 10. En 4. En Instagram, pues a lo mejor unas 3 y en TikTok 2. Jo en Facebook, Instagram, TikTok i WhatsApp, sí. Quin és el tipus de contingut que més us agrada mirar? Recetes. Sí. Cotxes. De entreteniment, o sea, o comèdia. Vídeos de comèdia, entreteniment. Comèdia, més per divertir-me, per entretenir-me. Sí. En quin moment del dia creus que estàs més actiu a les xarxes? A la nit, al matí? A la nit, sí, és quan tinc més temps lliure. Por la noche, antes de irme a dormir. Sí. A la tarde, sí. Sí, ¿por qué? Porque es cuando acabo de hacer las cosas y me pongo a mirar el móvil, sí. Yo por la noche, cuando llego de trabajar. Ah, ¿cuánto tiempo diríeu, más o menos, que passeu el día a las xarxes sociales? Ponle seguidas, a lo mejor unas 4 horas. Yo 2 al día. Aprox, tal vez, no has... 4 hores al dia, sí. 3-4 hores. Vale. I la última, creus que fas un ús abusiu de les xarxes? No, no crec, no.
perquè sóc una persona que no em deixo... no tinc una addicció a les xarxes socials i sé quan toca i quan no toca. A comparación de otras personas que tal vez se dedican a las redes sociales y las utilizan todos los días, no. Pero sí debería reducir, la verdad, el consumo. Antes más, ahora menos, porque te conciencias más, ¿no? Como ¿no? Sí. Sobre todo ahora cuando sale en el móvil que pone que has pasado tal tiempo, no sé qué, pues dices... Yo sí, yo creo que he pasado demasiadas. Doncs una mica en general hem pogut veure que potser les xarxes socials que més s'utilitzen són WhatsApp, Instagram i TikTok. Hem pogut veure que el tipus de contingut que a la gent li agrada mirar és molt divers, des de receptes fins a comèdia, cotxes... Després hem entès que la gent passa bastant de temps a les xarxes, i en principi inclús fins a 4 hores seguides hem sentit. I per últim, doncs creiem que sí, que la gent fa un ús abusiu de les xarxes socials, però que pensen que potser una mica menys que fa un temps i que per tant ho estan intentant millorar per la consciència. El Quedem al Vinceum, ja sabeu que ens agrada acabar la setmana amb una secció que fem de psicologia amb la nostra psicòloga de capçalera, Montse Ferraro. Montse, bona tarda. Molt bona tarda. Un nou divendres. Sí. Avui ens parlaràs, el títol és Som iguals però som diferents, sí, oi? Sí, som iguals però som diferents. Explica'ns una miqueta què vol dir això. Anem a veure. Les característiques que molts cops dius, oh, he trobat... algú, una parella, una amistat, que és que som iguals, eh? És que ens agraden les mateixes coses. Home, les mateixes, al 100%, ja sabem que no. Però el que sí que és cert és que hi ha una sèrie de característiques que són pròpies meves, i això és un exercici que jo faig psicològic, perquè tothom vagi veient que aquelles característiques que poses sobre el paper, quan detectes algú que també coincideix, et dona la impressió que t'estàs emmirallant, et dona la impressió que estàs veient el teu alter ego, la persona que és igual que tu, però és que no hi ha ningú que sigui igual, perquè la iaia va dir que quan vas néixer es va trencar el motllo. I això és cert, ni siquiera els mateixos bessons, que un altre dia explicaríem bastants motius pels quals no són igual. Poden tenir molta intuïció, poden tenir similituds, però són éssers diferents. Vull dir, per com que... realment han anat, perdona, no, com no. Realment han anat enganxant l'existència a part de la seva essència, de néixer molt semblant i molt iguals. Entendre això, que som diferents, també ens fa ser un punt més empàtics, en el sentit de dir, no, que a vegades sempre estem pensant, hosti, doncs jo això ho hauria fet diferent, o jo això ho faria així, o jo ho faria així, no? I no acceptem que l'altre doncs, ho està fent diferent. Bé, vull dir, som amics o tenim una relació. Suposem, posem un tema d'amistat, generalitzem una mica. Ostres, davant d'aquesta circumstància, mira què he fet, et dic jo tu, Judit. I tu dius, què he fet? Ostres, que ha fet això, jo això? No hagués fet mai. Clar, però un moment, tu no, però l'altre sí. Què vol dir? Vol dir que no ens donem compte, però acabem creient que ens hi semblem més del compte i no. Jo sóc jo, tu ets tu, i cadascú té les seves particularitats. Hi ha una sèrie de característiques que ens poden ser comunes, que ens poden ajuntar, però hi ha unes altres que són diferents. En el que és la relació de parella, allò que ens uneix en l'enamorament, són característiques molts cops que són comunes. O l'admiració d'aquelles que jo tinc i penso que l'altra persona, ai carai, les té més i admiro i trobo altres de comunes que em sento identificada o identificat i m'ajunta. Però després darrere, que és el procés de l'art d'estimar, Eric Fromm, us el recomano, després darrere anem descobrint no solament aquestes similituds, sinó les característiques que formen part de l'estructura concreta de l'altra persona, igual que l'altra persona descobreix les meves, i que no tenen a veure, potser, amb coses que jo faria i l'altra amb coses que ell faria o ella faria. Aleshores, el que és important és l'acceptació que ve després de les diferències. Pensem diferents, temes religions, no ens podem esplaiar, ja ho sabeu, però som iguals, sí, com a éssers humans, sí, però déu-n'hi-do les creences religioses, el que separen la gent i l'han separat en tot el procés històric. I no cal que us expliqui la Inquisició, aleshores, i entre altres coses que estem vivint actualment. Som iguals, però som diferents. Tenim unes creences diferents. Dintre de patrons símils o cultures similars, hi ha les diferències, i aquí la paraula seria respecte, comprensió i comunicació. Perquè respectar les diferències és important per
poguem-nos viure com a sers humans igual i comunicar-nos. Aquí hi ha coses que jo, Judit, puc interpretar d'una forma i tu les interpretes d'una altra, però si no ens ho diem, ja estem empipades i no sabem per què. Per tant, la comunicació és altament important per poder expressar el que sento i que l'altre m'ho pugui expressar. Està clar que aquí hi entraríem en patrons importants, que és comunicar amb empatia. No és jo de tu el que faria, això és un bon consell d'un bon amic, si vols, però no és empatia. Respectar, això, no? Sí, és que jo de tu no pot ser, perquè jo de tu, jo tinc tot un condicionament, la meva vida, com faria jo les coses, em poso en el teu lloc i jo les faria d'una manera. Ja creieu que és una bona intenció, però no és un consell empàtic. Empatia és posar-te en el lloc de l'altre, amb les circumstàncies que ha viscut l'altra persona i en tot l'entorn que el rodeja o que la rodeja i intentar viure la sensació que té sense deixar de ser tu. Acabem amb un missatge cada setmana. Quin és el missatge d'aquesta setmana? Mireu, sigueu vosaltres mateixos. Escolteu-se. Feu qualsevol cosa que us ajudi a escoltar-vos, a saber que jo no tinc que per què pensar com tu, o que perquè l'altra persona faci allò, dic, jo també ho he de fer. Home, depèn, si vols ho fas, si no, no. Depèn, per gustos, colors. Perfecte. Aleshores, aquest és el tema. Sigueu vosaltres mateixos i accepteu les diferències, que vol dir no necessiteu comparar-vos amb ningú. Repeteixo, perquè quan veu néixer es va trencar el motllo. Perfecte, doncs amb aquest missatge d'escoltar-nos a nosaltres mateixes, moltíssimes gràcies, Montse, una setmana més i ens veiem la setmana que ve amb més consells. D'acord, un plaer. Fins ara. Després de la secció de psicologia, a Montse Ferraro, ens endinsem en l'univers metavers i ja sabeu que ho fem amb Lucas Puerta de Luma Digital. Lucas, bona tarda. Bona tarda. Què ens explicaràs avui? Doncs mira, la setmana passada us explicava que el metavers era un nou internet molt més immersiu, al qual accedíem principalment amb ulleres de realitat virtual, i que aquest metavers doncs, no estaria composat per una única plataforma, sinó per diverses, no? Entre les quals les més conegudes doncs, són Horizon Worlds de Meta, però n'hi ha d'altres, vale? Com The Sandbox o Decentraland, que a dia d'avui doncs, són les que tenen una quantitat d'usuaris més gran. Doncs avui vull compartir amb vosaltres un anunci que va fer aquesta última, de Decentraland, i és que els dies 28, 29, 30 i 31 de març tindrà lloc la Metaverse Fashion Week 2023, és a dir, la Setmana de la Moda al Metaverse, que és un esdeveniment on dissenyadors, creadors i marques doncs, comparteixen les seves noves creacions virtuals. I una mica com pot ser que hi hagi no? una Fashion Week, no? Una setmana de moda allà dins, no? En el metavers. Sí, pot ser difícil d'entendre, però en realitat té bastanta lògica. Penseu que nosaltres al metavers ens movem amb el que se'n diu un avatar. Vale? Un avatar doncs, és un nino, un personatge que ens representa, que és la nostra identitat, i que aquest personatge és un cos, no? I com és obvi, doncs, va vestit. Va vestit amb roba, va vestit amb complements que poden anar doncs, des d'una gorra fins a ulleres de sol, fins a una jaqueta sí, com una persona. O unes bambes. És una persona que la vestim i és la nostra identitat. A més, totes aquestes peces de roba que se'n diuen wearables, qualsevol usuari les pot dissenyar, les pot produir i les pot vendre dins del metavers. I les marques de moda física, diguéssim, no? Les que coneixem tots, tenen interès en aquesta mena d'esdeveniments de moda al metavers? Clar, la diferència és gran, vale? la barrera és molt gran, però sí que els interessa i jo crec que per diversos motius. En primer lloc, quan parlem de metavers, parlem d'un nou tipus d'entreteniment digital que està a l'alça. El número d'usuaris que entren a diari no para de créixer i encara creixerà més conforme doncs, el metavers es vagi expandint. Per tant, tenim un nou públic molt interessant amb el qual doncs, les marques convencionals poden experimentar. En segon lloc, doncs, els hi pot proporcionar una font addicional d'ingressos. Estem dient que totes aquestes peces de roba es poden vendre, es venen en forma de NFTs al metavers i quan algú ho compra, doncs, aquella peça de roba és seva i realment doncs, està pagant per aquell article. I per últim, doncs, al tractar-se de peces virtuals, doncs, també els serveix per experimentar noves formes, noves textures, nous colors, no? Que potser doncs, les poden verificar al món virtual i poden plantejar-se si les fabriquen o no al món físic.
És com una prova de validació. Posa'm algun exemple d'alguna marca d'aquestes que coneguem tots, entre cometes, no? Que s'hagi apostat per aquesta Fashion Week. No hi ha hagut, com pots imaginar, doncs, no hi ha hagut molts casos encara, però sí que l'any passat la coneguda marca de roba del grup Inditex Bershka va fer una col·laboració amb la prestigiosa discoteca d'Eivissa, Amnesia, i el que van fer és van muntar una discoteca a Decentraland, en aquest cas a la plataforma Decentraland, i van organitzar una festa on punxava doncs, un dels DJs més famosos del món, Steve Aoki. Vale? Van crear aquesta festa i bueno, doncs, era en una hora concreta i tu, doncs, com a usuari, des de casa, podies entrar... O sigui, et podies connectar i ser sí, en aquella festa. Sí, tu et presentaves allà a la discoteca amb el teu avatar i podies disfrutar d'una doncs, sessió de Steve Aoki, que hosti, són de les millors, les millors del món. A part d'això, Bershka va crear una línia de roba pels avatars, per l'ocasió, o sigui, tu podies presentar-te a aquesta festa amb la teva samarreta o els teus pantalons de la festa. I aquesta col·laboració té un detall super interessant, que és que aquesta festa estava passant alhora al món físic, a la discoteca d'Amnesia a Eivissa. O sigui, en paral·lel hi havia el món físic i el món metavers. Correcte, aquesta sessió que estava passant físicament a Amnesia també la podia viure qualsevol al metavers. I la línia de roba de Bershka no només es venia al metavers, sinó que tu podies entrar a la seva botiga online i comprar-la per posar-te-la al món real. Sembla que siguin dos mons molt diferents, però bueno, veiem que poden estar connectats. Pot haver un esdeveniment doncs, que nosaltres no podem anar-hi doncs, perquè queda molt lluny o perquè un concert, que potser les entrades o s'han esgotat o són molt cares, i el metavers ens dona l'oportunitat de poder accedir-hi i no només veure'l, no? Com podríem veure a dia d'avui a la tele o a YouTube, sinó que a més el podem sentir d'una manera nova, que encara està per descobrir fins on es pot arribar, i bueno, és una experiència totalment nova. Perfecte, Lucas, doncs amb aquesta idea d'aquesta sinergia no, entre els dos mons, una miqueta, que ens has explicat avui, ens acomiadem i ens veiem d'aquí 15 dies amb més temes sobre aquest univers metavers. Moltíssimes gràcies. I fins aquí el programa d'avui divendres i també donem per acabada la tercera setmana al Quedem al Vinceum. Nosaltres tornem la setmana que ve, ja ho sabeu, amb més entrevistes, reportatges i noves seccions. Que tingueu molt bon cap de setmana.